Què us semblaria que tots els infants i joves poguessin anar al cau? ESNE presenta un escoltisme per a tothom. Fa uns anys, ESNE va tenir una idea. Tots els infants i joves amb alguna necessitat educativa específica, nanes, també tinguessin oportunitat per anar al cau. A partir d'aquí va néixer el nostre projecte. A l'ESNE busquem entitats que treballin amb nanes perquè ens ajudin a trobar famílies que vulguin anar al cau. Alhora, també busquem caus que vulguin participar i acceptar el repte que això suposa. Quan una família està interessada, l'equip es reuneix amb ella. Després ho fa amb el cau i per acabar es fa una reunió conjunta. Si tot va bé, l'infant o jove entrarà al cau, sempre sota la supervisió d'ESNE, que farà un seguiment de les necessitats que vagin sorgint en qualsevol moment. Això és un escoltisme per tothom.